Jo penso que el concepte de transcendència és un concepte ampli que explica una qualitat del cervell humà que li dona singularitat i que el diferencia del món animal, a través del qual la persona humana sempre tendeix a buscar una dimensió més enllà de les dimensions directes que ens donen els sentits, en el contacte concret amb la realitat. Tota mena de sentits ens donen imatges, aquestes imatges ens donen uns models del món, però un cop els humans tenim un model del món, tenim una certa tendència, jo crec que irrefrenable, no es pot frenar d'alguna manera, i aquesta tendència ens porta a buscar o raons últimes, preguntes últimes, i fins i tot la sospita de que hi ha realitats últimes que nosaltres no controlem, simplement perquè el nostre cervell és fruit d'una evolució darwiniana i, per tant, estem preparats essencialment per sobreviure, amb un cert afegitó que seria aquest de la transcendència. I aquesta transcendència, aleshores, es manifesta en moltes dimensions, moltes de la vida diària, i que utilitzem malgrat que moltes vegades no n'acabem de ser conscients de què són dimensions transcendents, però que ja formen part de la relació normal. Per exemple, les qüestions estètiques, tot allò que fa referència a l'ètica, al món simbòlic, tot això és un exemple de transcendència respecte del que pretenen els cervells dels vertebrats. Dins d'aquesta transcendència hi ha alguns aspectes que són potser doblement transcendents. En aquest cas potser ens referiríem a la filosofia molt abstracta, al plantejament de qüestions metafísiques, per exemple, de qüestions religioses, etc. Però jo insisteixo en que aquest aspecte, que pot ser la metafísica, l'alta abstracció o la religió, no constitueixen cossos a part del món mental, sinó que formen part de la mateixa transcendència, del mateix esperit de transcendir que manifestem els humans en general en totes les coses. En tots els animals existeix un cert nivell de consciència, però l'explosió, quasi podríem dir autèntica explosió, de la consciència cap a la transcendència és molt pròpia només del món humà, perquè els altres animals, inclús els primats, manifesten uns certs vestigis, però en l'espècie humana es pot parlar fins a cert punt d'autèntic luxe, perquè les capacitats conscients dels humans i les capacitats, diguem, de recerca filosòfica, simbòlica, etc., depassen d'una manera desproporcionada qualsevol realitat animal. A mi em sembla que s'ha de defugir un excessiu combat contra el jo. És veritat que el jo pot deformar-se d'una manera molt egoista, etc., no? Però la capacitat d'identificar el propi jo i situar-lo en la memòria del temps és la base del món mental. Una persona sense jo psicològicament no funciona i el món psicològic és base per l'activitat normal. Una altra cosa és que des del punt de vista de l'espiritualitat es vulgui treballar molt l'evitar un jo excessivament egoista. Penso que la religió està en una situació molt interessant des del punt de vista cultural per moltes raons. Una és pel simple fet de la globalització, que les ha posat a totes en contacte i ha obligat a fer una reflexió sobre el que en podríem dir noció de veritat religiosa. Però l'altra també ve del fet que les religions sempre havien estat estudiades des del punt de vista, diguem, filosòfic o teològic. I avui s'ha iniciat en la cultura un estudi evolutiu, cultural, etc., molt intens, i concretament neurològic, és a dir, amb la intenció de buscar si en l'estructura mateixa del cervell es poden descobrir algunes subestructures que poguessin donar raó de per què l'ésser humà està tan inclinat a la transcendència i finalment també a la religió. I això dona un nou interès al fet religiós que s'uneix
el clàssic interès cultural de l'antropologia social, històrica, i l'interès que havia tingut, òbviament, des del punt de vista de les mateixes religions, filosofies, teologies, etc. Hi ha aquest valor afegit que avui ens podria venir de la neurocultura, d'aquest tipus d'anàlisi de la neurocultura i de l'evolució darwiniana, també. Les religions institucionalitzades estan en crisi. En canvi, no està tan en crisi l'expansió o l'expressió del sentiment religiós a un nivell més profund, més individual, d'alguna manera, i que entra en cert conflicte amb les institucions religioses. Per això penso que hi ha un cert èxode obligat de la gent religiosa, o de part de la gent religiosa, respecte a les pròpies institucions. La tendència a excloure els fets religiosos de la cultura, per exemple, dir que la religió és privada enfront de totes les altres coses que serien públiques en la cultura, a mi em sembla que això és una deformació. De fet, tot és públic, tot és privat, tot interfereix entre el públic i el privat, i per això em sembla que aquesta preocupació per centrar el tema de tradicions, sabieses i religions dins de l'àmbit de la transcendència, jo diria que és un tema dels que jo destacaria aquí en l'aproximació que faig des d'aquest text.